Doncs vaig néixer a Arbúcies, en un poble petit, molt diferent del que és ara. Jo vaig conèixer el que era la dictadura, vaig anar a un col·legi de monges on no es podia parlar el català, sempre havies de parlar en castellà. I quan venia la mare superiora, deien, quan entrava a la porta deien, ve la mare superiora, i tu t'aixecaves i deies, bienvenida, madre superiora. I tot era en castellà, perquè aquell temps era així, era d'aquesta manera, i les monges eren terriblement d'aquest règim. Si no vaig estudiar va ser perquè elles em van marcar molt la meva vida. Quan tenia la teva edat anava al col·legi i sortia amb les amigues i anàvem a escoltar música, els pares et controlaven moltíssim i no podies fer segons quines coses. Després em preguntes què em feia feliç a mi. Poder sortir de les coses que a mi m'agradava, poder sortir sense que els meus pares em diguessin has de tornar a aquesta hora, has de tornar a l'altra, però bueno, tenia que estar allà i aguantar les coses que els meus pares discutíem i tot això, però bueno, formava part de l'adolescència. Què m'agradaria portar-me pel teu futur? Primer de tot, que siguis una bona persona. Segona, que tinguis molt de respecte amb els de casa teu, perquè són els únics que t'ajudaran en aquesta vida. Dir-te, doncs, que t'aprenguis una mica de lo que jo m'ha tocat viure, que siguis una persona cordial, que ajudis els altres. Si tu veus que una persona pateix, li donguis la mà, perquè no sabem mai amb el que ens podem trobar, perquè a vegades estem a dalt de tot i llavors en un moment baixem a baix de tot. Una altra cosa que m'he quedat de dir-te, treballar i treballar és una de les grans coses que també pots fer. Això t'ho diu una persona que no ha estudiat, però si jo hagués estudiat, la meva il·lusió hagués sigut estar infermera o estar en un hospital i tot això, però no vaig poder-ho lograr. Però tu, si vols, ho pots lograr-ho. Però ja et dic, hauràs de lluitar moltíssim, Onai, perquè en aquesta vida només els que lluiten se'n van sortint,